que les vistes a la vall són espectaculars. És potser la zona així més oberta, entremig del bosc, que és espectacular, amb unes neu que s'aguanta prou bé. Venir fins a Coms de Das per fer el Masella Televisió. Coms de Das és un dels sectors més desconeguts de Masella. Si accedeix des de Cap del Bosc, direcció a Pista de la Feixa, i trobareu un sector on la neu s'hi conserva molt i molt bé i que, a més a més, té unes vistes espectaculars de tota la Cerdanya i del Cadí, que ara el veiem aquí darrere. Llavors, des d'aquí, Coms de Das, volem connectar amb l'Eloi Cordomí. Eloi, per preguntar-te, ara ha fet fred aquests dies, com pinta el cap de setmana? Pinta bé? Doncs sí, pinta bé el cap de setmana. I et diria que el millor de tot serà que les temperatures d'aquests dies seran prou baixes com perquè la neu es mantingui de bona qualitat i que no transformi gaire al migdia, però prou agradables també com perquè no haguem de patir gaire pel fred, cosa que també és bo. Llavors, repassant dia per dia, divendres, sí que ens arribaran més núvols, però aniran marxant i el cap de setmana ja serà excel·lent. Amb un dissabte al matí assolellat, sense vent, i unes temperatures al voltant dels 0 graus o lleugerament per sota a la Tosa i entre els 2 i 6 graus positius a la zona del Pla. Llavors, la tarda de dissabte o al vespre ens arribaran més núvols, però vaja, això tampoc ens afecta gaire, serà de nit. I diumenge passarà el mateix. Temps assolellat al matí, sense vent, temperatures sense canvis i a la tarda 4 nuvolets poc importants. Eloi, com cada setmana et demanem algun meteoconsell que ens puguis donar per esquiar aquests dies a Masella? Doncs mira, el meteoconsell d'aquesta setmana podria ser no refiar-se del que vam viure la setmana passada. La setmana passada vam tenir un temps de primavera i ara hem tornat a l'hivern. Un hivern suau, sí, però som al mes de febrer, així que recuperem totes aquestes capes tèrmiques, amb algunes capes intermitges també, que ens ajudin a abrigar-nos, perquè jo crec que ens tornaran a fer falta. Doncs moltes gràcies, Eloi, pel consell, per la previsió i per ser una setmana més amb nosaltres. Vinga, bona esquiada. Adéu. I moltes gràcies a vosaltres també per seguir-nos. Us recordem que ja es pot adquirir el forfet de 3 mesos de temporada de Masella, que us permetrà esquiar des d'ara fins a finals d'abril. Encara queda molt hivern, molta neu, molt esquí, molt snowboard, o sigui que us esperem aquí, a Masella. Ens agrada molt perquè la neu està bé i perquè està molt envoltada d'arbres i sembla que sigui en plena naturalesa. I a disfrutar l'esquí. A mi m'agrada molt que les pistes són sempre vermelles i negres i és una zona per gent que té més nivell, es nota bastant. També ens ha agradat molt les vistes que hi ha de la Cerdanya, que es veu tot, totes les muntanyes.